Per a Caixa Popular, totes les persones són importants, tant si són clients com si no. És per això que ens esforcem i adquirim el compromís d'oferir un servici 5 estrelles. A Caixa Popular atenem persones, amb tota amabilitat i mostrant sempre el nostre millor somriure. Tractem cada persona com a tots ens agrada que ens tracten. La proximitat, l'amabilitat i la vocació de servici marquen la diferència de la nostra atenció al client. Amb les persones majors, l'atenció sempre ha de ser exquisita, com si foren els nostres pares. És cada client qui tria el canal i la manera de relacionar-se amb Caixa Popular. Dins de l'horari d'atenció al públic, un client pot fer qualsevol tipus d'operació, sense cap límit. Caixa Popular mai col·loca un producte o un servici a un client. Sempre l'escolta activament, l'assessora i li ofereix solucions adequades. Sempre estem de part del client, disposats a donar-li solucions. Caixa Popular compleix tots els seus compromisos amb les condicions i terminis pactats. I si per alguna raó no ho farà, té la humilitat necessària per a reconèixer els seus errors i demanar disculpes. Quan un client manifesta una queixa o reclamació, l'atenem sempre posant-nos en el seu lloc. Les cridades dels nostres clients són sagrades, les atenem sempre. Actuem amb ètica, honestedat i sinceritat. La nostra actitud sempre és positiva. És el nostre servici 5 estrelles basat en els nostres valors, el que ens diferencia de tota la resta d'entitats i el que ens ajuda a millorar cada dia. Caixa Popular. Cooperem amb les persones.